Sants Montjuïc són 8 barris i una zona estratègica de la ciutat que l'hem anomenat el nou parc central de la ciutat, que és Montjuïc. Pels propers anys, el que nosaltres, en tots i cada un dels barris que tenen la trama més densa, hi guanyarem fins a 12 hectàrees, 120.000 metres quadrats d'espai públic, de zones verdes, d'espai cívic. I també voldria destacar que guanyarem 75 hectàrees de nou teixit urbà en el que és el nou barri de la Marina del Prat Vermell. I en aquest sentit voldria destacar que ens hem plantejat i desenvoluparem diferents projectes. Voldria destacar els 41.000 metres quadrats de zona verda, 700 metres de longitud, del que serà la cobertura de les vies del tren, que significa ja per sempre més la unió entre Sants Badal i el que és la Bordeta. Un altre aspecte és, a Sants Badal, l'adquisició del que és un àmbit situat en els carrers Violant d'Hongria, Fisas, Joan de Sada i Roger, a la part nord de Sants Badal, en el qual adquirirem nova zona verda amb més de 3.000 metres quadrats i en el qual podrem també aconseguir, junt amb zona verda, equipament. Voldria destacar un tercer projecte, que és tots els entorns del carrer Viriat, molt a prop d'aquí, al costat de l'estació de Sants. En el carrer Vidriol, Creu Coberta, aconseguirem una nova illa verda al barri d'Hostafrancs. I finalment també voldria destacar els dos àmbits, tant el de Can Batlló, així com també els 11.500 metres quadrats nous de zona verda en els terrenys de Magòria. Tot això en un context en el qual certament estem fent una transformació de la muntanya de Montjuïc perquè entorn al lleure, lligat a la natura, la cultura i l'esport, esdevingui el parc central. Aquest és el compromís dels socialistes per Sants Montjuïc, basat en realitats que ja es comencen a vislumbrar en aquests moments. Moltes gràcies.